Hola amics, benvinguts una altra vegada al meu canal. En aquest vídeo us proposo anar una mica més enllà sobre el pla de treball. Ja vaig fer un primer vídeo on explicava l'organització del pla de treball i el que era. En el segon vídeo vaig parlar de tota la dimensió oral. I aquesta vegada parlarem de la comprensió lectora. Aquesta dimensió la treballem a l'aula contínuament. I no només a llengua, sinó que la treballem a matemàtiques, la treballem a medi amb els projectes, la treballem en el bon dia. Us vull donar una sèrie d'activitats que es pot treballar la comprensió lectora. La primera és la més coneguda per quasi bé tots els mestres, no? Que és, tenim una lectura que hem de llegir i llavors donem unes preguntes que els nens han de contestar. Si la lectura l'han entès bé, doncs no tindran cap problema en respondre les preguntes. Però sobre això podem fer unes petites variacions que faran que els nostres alumnes afrontin aquesta tasca una mica més motivats, perquè la comprensió lectora sempre feta d'aquesta manera és una mica avorrida. Podem escollir com a text no un conte, no una explicació, sinó un cartell informatiu d'un concert, per exemple, d'una pel·lícula, d'una festa, d'una excursió, d'un viatge. En aquest cartell hi ha un munt d'informació i els alumnes l'han d'entendre i recollir. Fem preguntes sobre el que el cartell està dient i ells ho han de contestar. Per tant, hi ha una mica com també d'investigació. I a part d'aquesta investigació, com és un esdeveniment que pot ser divertit, els alumnes, a la vegada que estan contestant, poden fer-se la idea de com seria aquell esdeveniment, aquella pel·lícula, aquella excursió, aquell viatge o aquell lloc. O sigui que jo penso que als nens i nenes els agrada molt més aquest tipus d'activitat. I pot ser també una situació encara molt més propera amb ells. Per exemple, la festa de l'escola. Qualsevol festa de l'escola, doncs a través del que farem a la festa de l'escola es pot fer un text escrit, un cartell, i que ells puguin esbrinar què és el que farem, què és el que no farem, a quina hora ho farem, quan ho farem, què necessitem. També podem fer preguntes directes o indirectes i sobretot demanar-los l'opinió, que això és molt important, que els nens i les nenes reflexionin sobre els seus sentiments, el que els agrada i el que no. Moltes vegades no saben dir el que pensen o el que senten. Diuen sí, no, molt bé, m'agrada molt, no m'agrada, però no saben el per què. No saben explicar-ho el per què, perquè segur que és per alguna raó que els hi agrada o no els hi agrada, però no van més enllà i això ho hem d'estimular. Una segona activitat que us proposo és una activitat de comprensió lectora, però que requereix primer una escriptura prèvia. Se'ls proposa als alumnes escriure sobre un tema de què ells siguin experts. Pot ser una petita història, pot ser un relat, el que sigui. Sobre aquesta cosa que ells han escrit perquè en saben molt i ho coneixen molt, preparen unes preguntes pels seus companys. Els seus companys han de llegir aquest escrit que ells han fet i després contestar les preguntes que els hi fan. Per exemple, posem que un alumne ha fet un viatge amb els seus pares, no? I li ha encantat perquè ha conegut moltes coses que no coneixia i ho vol explicar. Doncs ell explica el viatge, les coses que ha fet, que no ha fet, el que ha vist, el que no ha vist. I després ha de preparar unes preguntes perquè els seus companys les contestin. Això també es pot fer, en comptes de ser un alumne només que ho fa en diversos. Llavors es fa com una exposició a la classe amb diferents temes i unes preguntes a sota, no? El cartell o l'explicació, llavors a sota la pregunta. Pot ser una pregunta, pot ser dos, pot ser una cosa molt senzilla, de preparar una cosa i només fer una o dues preguntes. Llavors els alumnes van amb la seva llibreta i van agafant les preguntes dels companys i les van contestant. I després, a la rotllana, en conjunt, es van dient la resposta, a veure qui l'ha encertat i qui no l'ha encertat. Nosaltres això li diem la Fira dels Experts. És molt divertit i els nens s'ho passen molt bé. I a més descobreixen coses que
que no sabien dels seus companys. El que sí que us haig de dir és que la fira és molt divertida i els alumnes se senten molt motivats per fer-la. És una activitat, de veritat, és una mica llarga, però dintre del pla de treball doncs pot estar penjada i durant els 15 dies que dura un pla de treball es poden anar, com cada un va fent el que vol, doncs en un moment donat pots anar a la fira i estar-te 10 minuts a la fira i contestar una pregunta, contestar dos, i un altre dia unes altres. Vull dir que és una activitat que no cal que tots ens posem a fer només la fira, sinó que amb el pla de treball permet anar fent altres coses i la fira està allà i la fira es va fent. La tercera idea que us dono és canviar el final d'un conte o d'una faula. Segons l'edat que tinguin els nens, si treballen la faula o un conte els agrada molt, de fet a totes les edats. Pot ser un conte molt conegut o pot ser un conte que no sigui gens conegut. La mestra proposi un conte que ells no coneixen, no? I llavors buscar-li diferents finals, sense explicar el final real. Això pot ser una idea. Explicant el final real i ells busquen un altre de diferent. I després de contes que tothom coneixem, molt populars, i que busquem un final una mica més divertit, o més esbojarrat, o més realista. Se li pot donar diferents acabats. Una altra activitat seria la de revista. És bo que a la classe hi hagin revistes i diaris, perquè els nens i les nenes puguin consultar i puguin llegir les notícies i puguin explicar després a la seva manera què és el que han entès d'aquella notícia. La poden presentar, poden fer una representació o poden contestar un qüestionari també, o poden fer-ho oral. Avui dia hi ha la revista, per exemple, aquesta, no sé si la coneixeu, del tricicle, que arriba a moltes escoles i és una revista que arriba cada setmana a l'escola amb les notícies del dia a dia, està explicada i la fan arribar d'una manera més senzilla als nens i nenes, depenent de les edats, perquè és una revista que va de primer a sisè i té 3 nivells: cicle inicial, cicle mitjà i cicle superior. Per tant, depèn de quin cicle estiguem, agafem la revista de primer, la de cicle mitjà o la de superior, i trobarem la mateixa, potser, notícia, però enfocada d'una manera o d'una altra, atenent a les diverses necessitats dels nens i de les nenes. Jo vaig muntar un noticiari en el que hi havia 2 locutors i un estava, o sigui, simulava que estava en un altre país o en un altre lloc per donar una notícia d'allà. Llavors, com fan ara els telediaris, no? Feien les notícies, cada un explicava una notícia, cada redactor, i després anaven al redactor que estava lluny, feien la connexió i el d'allà explicava alguna notícia d'allà, tornen la connexió als de dintre i fan un petit noticiari que potser dura 5 minuts, però que porta molta feina de preparar, i els hi porta molt de pensar, molt de redactar, molt de buscar, o sigui que és una activitat molt divertida també. I després una altra cosa és que si treballem la notícia de la manera que sigui, ja sigui amb el noticiari, ja sigui cadascú, ja sigui que tu dones una notícia concreta, el que sigui, després també podem demanar que ampliïn informació sobre allò, que busquin coses que ja no s'han dit sobre el tema que estàvem parlant. I llavors han de buscar més informació i ampliar-la. Això també és molt interessant, sobretot en els cursos superiors. A partir de 5è i 6è és una feina que els encanta fer i que són molt capaços. En els cursos de primer i segon això no és possible, però als cursos superiors això és molt possible i els encanta també fer-ho. Fins aquí les idees que us he donat sobre la comprensió lectora. Espero us hagin sigut útils i recordeu, un like i subscriviu-vos, que així m'ajudeu a créixer. Gràcies i un petonet. Adeu!